nosaltres és molt important fomentar la professionalitat del món de la peluqueria i qui millor que un distribuïdor de productes de peluqueria que pugui arribar al 100% dels salons de peluqueria que puguin haver-hi distribuïts per tota la geografia espanyola i en aquest cas, doncs, Lleida. They say the time's supposed to heal ya, but I ain't done much either. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger and free. I've forgotten how it felt before the world fell at our feet. There's such a difference between us and a million. Som un grup de perruquers totalment independents, el que ens uneix sobretot les ganes de créixer. Aquestes ganes de créixer ens ha fet formar part d'aquest grup, un grup internacional que neix a Itàlia fa uns 23 anys, de la mà de Renato Gervasi i Salvo Filetti, i el qual formem part d'ell uns 300 salons. Estem posicionats a Itàlia, a Alemanya, a Suïssa i aquí a Espanya. A Espanya, en concret, ara mateix, són 10 salons. Llavors, avui, entre els treballs que realitzarem, farem dos talls amb el seu color, perquè, acompanyant la Bletza, considerem que la dona va vestida d'un total look, de manera que el tall va unit al color i el color al tall. I també traurem tres estilismes de recollits, perquè també és un dels punts forts de companyia de la Bletza, el tema de recollits. Traiem dos col·leccions a l'any, una primavera-verano i una altra otoño-invierno, i després, en quant a núvies, traiem una col·lecció a l'any. Nosaltres, com un any més, hem col·laborat amb el magatzem del perruquer, ajudant-lo amb la gran gala de perruqueria que organitza. I el maquillatge que nosaltres hem realitzat juntament amb la Beatriu i la Evelina ha sigut en funció de lo que ells ens han demanat. De fet, venen amb unes idees de cabell i de vestuari, llavors nosaltres, a partir d'aquí, ens basem en realitzar el maquillatge. Cada año me rompo la cabeza, porque bueno, porque eso ya es costumbre desde los años que llevo en este ramo, y lógicamente, como ya yo son 20 años que voy haciendo este sistema de reunir aquí a las peluqueras de todas las leyes de provincia, en lo cual estoy muy agradecido a ellas, pues lógicamente, pues cada año me da más ambición en continuar el tema este, porque veo que ellas también lo necesitan, y como te lo piden, un año que estuve sin hacerlo me lo volvieron a pedir, lo cual quiere decir de que están agradecidas de que están a gusto con lo que montamos aquí en Lleida.